No sé, perquè em costa molt triar això. Ens va ensenyar com es formava un càncer, però era bastant un lío. Jo sóc la Núria López Vigas, sóc investigadora ICREA a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona i dirigeixo un grup de recerca que estudia amb el càncer. Hola, què tal? Em dic Manuela i estic a la classe de quarta a l'Escola Pau Casals i a la nostra classe li han ficat el nom de la Núria López. La vam decidir amb votacions i ens va sortir la Núria López. Perquè vaig veure que estudia el càncer i el pare d'unes altres bessones es va morir per càncer i vaig veure que era important el càncer. Un dia em van contactar per e-mail l'Arnau i el Marc de la classe de quart i em van dir que m'havien escollit per ficar el meu nom a la seva classe. Em va fer moltíssima il·lusió. És el nostre projecte de cicle mitjà dels nens de tercer i quart que sempre escollen una dona i aquest any doncs, tocava la ciència i vam escollir per votació de gran majoria a la Núria López. Que ens va ensenyar el càncer, una foto del càncer, i que l'està investigant i ens va explicar molt d'això i ens va ensenyar els seus companys de feina i això, i a mi em va semblar molt interessant. Jo això els hi vaig explicar també als nens. Jo quan era petita és que ni se m'havia mai passat pel cap perquè La meva mare és perruquera, el meu pare és fuster i no tenia jo al meu entorn uns referents del món científic, o sigui, és una cosa que mai se m'havia passat pel cap. I també sí que és veritat que especialment quan ets una nena, almenys els anys que jo era una nena, parlem de ciència a l'escola, doncs la majoria de científics són homes, costa una mica més que el teu cervell faci un clic de dir ah, doncs jo podria ser científica, o sigui que jo no el vaig fer fins que vaig ser molt, molt més gran. Per això també crec que és important que parlem a les escoles, que es parli i ens vegin, que som persones normals i corrents, que senzillament fem una feina que ens agrada, que és molt bonica, i que qualsevol nena o nen d'aquesta classe, si ho volgués ser científic, doncs ho pot ser.